Benvolguts vilaplarencs i vilaplarenques. Tot seguit podreu escoltar la versió actualitzada de l'obra El cavaller màrtir. Aquest text s'ha adaptat a partir de la traducció al català que té un repartiment de l'original en castellà, El martirio de Sant Sebastián de Pedro de Tenor i Lodosa. Aquesta peça fou representada pel grup de teatre l'any 1993. Aquest projecte en el qual ens hem embarcat compta amb la col·laboració i el patrocini del Tallers per la Festa de la Generalitat de Catalunya. La primera part ha consistit en un taller d'escriptura, en el qual els participants han actualitzat el text de Josep Martorell i ara, després d'aquest dia, vindrà la segona part, la segona fase, considerant un taller d'interpretació que ens ajudarà a portar a escena de la millor manera possible aquest text que ara hem reescrit o hem recuperat. El cavaller màrtir, acte primer, escena primera. Policarp i Marcel·lià parlen mentre recullen els estris de la litúrgia. Apareixen xiu-xiuejant en un escenari fosc, amb molt poca llum, que els il·lumina només a ells. Venerat Policarp, heu d'estar molt satisfet. Cada dia som més els cristians que assistim a les vostres litúrgies i creiem que sou un gran sacerdot. Satisfet n'estic i et dono tota la raó, Marcel·lià. Veritablement, ja fa temps que és així. Però si t'he de ser sincer, penso que estem massa tranquils i això em fa creure que pot estar ben a prop el dia que l'emperador decideixi perseguir-nos i anorrear-nos. La comunitat ha crescut molt i estem molt ben avinguts gràcies a la vostra tasca. Això us hauria de tranquil·litzar. Faig el que em dicten les obligacions, però tot i amb això no n'hi haurà prou. Percebo quelcom en les vostres paraules que m'inquieta. Darrerament sembleu molt preocupat. Es tracta d'un temor que comença a prendre forma. Realment no us entenc. Marcel·lià, tant de bo que aquestes paraules que et diré no arribin a ser mai certes, però molt em temo que no tardarem a reviure aquelles èpoques en què eren perseguits per Vespasià i Titus, en què va ser desterrat Joan Evangelista i els màrtirs invictes patiren fortíssims rigors. Sembla ben bé impossible, ara que deixem enrere temps de guerra i destrucció. He sentit a dir que l'emperador Dioclecià ens vol assenyar i perseguir. Per molt que tinguem Sebastià a prop d'ell, dubto que ens pugui salvar tantes males intencions. Hem de creure en ell. És un dels defensors més importants de la nostra religió. Segur que sabrà intercedir davant Dioclecià per persuadir-lo de qualsevol represàlia. Que el Senyor t'escolti i no haguem de lamentar mai les ires dels seus déus pagans. Posant la mà damunt l'espatlla de Marcel·lià. A Sebastià i a vos, el nostre suport no us faltarà mai. Podeu comptar amb tots nosaltres. Cada dia és més gran l'adhesió del poble vers una causa tan noble com la nostra. El correspon posant la seva mà damunt l'espatlla de Policarp. Sempre i en tot moment restarem les vostres ordres i els déus. Sebastià necessitarà tota l'ajuda possible. I la tindrà. No en tingueu cap dubte. Ara és hora de ser prudents i no menys tenaços. L'emperador confia en Sebastià i Sebastià confia en nosaltres. Hem d'esperar que d'aquesta amistat en surtin fruits més que no pas espines. Per si de cas, la prudència em diu que posem en avís tots els nostres feligresos. Anem a cercar-los casa per casa i advertir-los de qualsevol mal possible. Sàvies són les vostres paraules. Atès que si d'Egipte varen fugir els nostres avantpassats, de Roma i el seu imperi, l'èxode en serà més feixuc. Surten. Fosc. Escena segona. En encendre els llums es veu al fons una gran escalinata que dona accés a la porta d'un palau romà. En escena, al final de l'escala, Sebastià, Cromaci, Nicostre, Maximià i alguns soldats romans cridant eufòrics per la victòria i a l'expectativa que surti l'emperador. Apareix l'emperador per l'escalinata i és aclamat per tots els soldats. Amb un gest ordena que es faci el silenci. Benvolguts súbdits i amics, aquest és un gran dia. Avui ens retrobem de nou per celebrar la tan desitjada victòria sobre la guerra.
Un cop més, el nostre imperi ha demostrat sense pal·liatius el seu poder i la seva força. Vingui ara, doncs, la merescuda recompensa a tots els que m'heu fet costat aquests mesos tan durs i amargs. Visca Dioclecià, el nostre emperador! Sebastià, primer de tot tu. Sebastià s'apropa i s'agenolla davant l'emperador. Gran amic, sempre fidel a les meves ordres. A tu t'atorgo més control dins la cort i en nomeno capità de l'ordre de cavalleria. Dioclecià li ofereix l'anell que simbolitza aquest càrrec. I per tant, centurió de la nostra legió. Als vostres peus, humilment, accepto tal generositat, senyor. A tu, Cromaci, ínclit prohom en ciències i lletres. Cromaci s'apropa i s'agenolla davant l'emperador al costat de Sebastià. Dioclecià queda pensatiu amb la mirada clavada fixa en una altra direcció i poc després reacciona. A tu et faig jutge i pretor. Que Júpiter et faci immortal. Gràcies, oh gran Dioclecià. Nicòstrat, Nicòstrat s'apropa i s'agenolla a l'altre costat de Sebastià. Dioclecià està absent. a tu en nomeno sentinella d'aquella caterva de rebels cristians. Caldrà que siguis diligent en el teu deure i no descuidis els preceptes de la llei, perquè t'encomano que vigilis i castiguis severament aquest grup de malfactors, que, per cert, diuen que cada dia és més nombrós. Nicòstrat acota el cap en senyal d'agraïment. Llarga vida per vos, senyor. I a tu, estimat Maximià, Li agafa pel braç i el fa aixecar. tu no t'has de postrar davant de l'emperador, ja que tu et lliuro la meitat de la meva corona. Per governar tantes províncies són necessàries moltes forces. Llarga vida a tu, oh Cèsar. A tot arreu sentiran parlar de la teva magnanimitat i generositat. Ara que el premi ja ha trobat el seu creditor, només em manca anunciar-vos que demà convocaré el Senat per notificar-los la decisió. S'eixuga la sua del front amb un mocador. Que els déus us ajudin a complir els vostres nous despatxos. Visqui el Cèsar! Tanmateix també crec necessari i oportú dictar unes lleis contra tots els cristians que amb les seves repetides ofenses menyspreen els déus de Roma. No n'ha de quedar ni un d'aquests agosarats infidels que es lliuri de la meva persecució. Llarga vida al Cèsar! Mentre van fent mutis. Surten tots i queden en escena Dioclecià i Sebastià, que no s'acaba de retirar. Dioclecià, cap ficat, sense adonar-se que no està sol. Que bé que governaríeu el món un monarca si fos capaç d'alliberar-se de les passions que li traeixen el sentit comú. Sebastià, apropant-se prudentment a Dioclecià. Senyor, no et voldria destorbar. Ah, Sebastià, acosta't. Què és el que em volies dir? No volia anar-me'n d'aquí, sense manifestar-te la meva preocupació. Que t'inquieta, Sebastià? Que potser no t'han complagut les meves concessions? No, no és pas això el que m'amoïna. Doncs de què es tracta, digues. Ja fa uns quants dies que em sembla veure't absent i molt angoixat. Com si hi hagués alguna cosa que no et deixés viure. Se'l mira als ulls. M'agradaria saber què és el que et tormenta. No és res, amic. Estigues tranquil. No hi ha res pel que t'hagis de preocupar. Ja no trobes en mi recei i confiança? Sigui el que sigui, saps que pots confiar en mi i explicar-me tot el que t'inquieta. Ja fa temps que ens coneixem i em preocupa molt veure't patir. Agraeixo el teu oferiment, però no sé pas com podries ajudar-me. Parla amb franquesa, senyor. Sincera't i veuràs com s'alleugen les penes. Dioclecià mira Sebastià, engull saliva, inspira profundament. Està bé. Potser m'ajudarà si et confesso, i he de reconèixer, que d'un temps ençà no visc obsessionat d'amor per una dona. Quina gran alegria, senyor. M'havies espantat. Ara entenc el teu neguit. Però què és tan important que pot arribar a inquietar a un poderós emperador agosarat i decidit? Doncs el temor no sé correspost. La sospita del seu rebuig. Però per quina raó no t'hauria de correspondre? Mig en broma. Tan gran és el mal que li has fet. No te'n riguis, Sebastià, que és tan gran el meu amor cap a ella que fins i tot tots els meus sentits neguen el que fredament els diu el meu cap. Un fet extraordinari en tu, ho confesso. Per més que no entenc el teu recel. Passant-li el braç per damunt l'espatlla. Quina dona creus que pot ser capaç de refusar un amor tan tenaç? Tant de bo els oracles m'ho poguessin dir,
O tu, si ho sabessis. Jo, el que tinc de saber. Si hi ha quelcom en què et pugui ajudar, ja ho saps. Ordena i jo saps que et compliré. No, no és això, sinó que... Parla, senyor. Digue'm allò que el teu cor anhela saber. Ja saps que en mi trobaràs fidelitat i consell sincer. Dioclecià fa un gest d'incomprensió. Somriu i exclama. Va, és igual. Tens tota la raó. Quina dona pot negar-se a un amor tan sincer i apassionat? De qui es tracta, Quina Dioclecià? dona no dubtaria del seu compromís si qui l'estima és l'emperador? Però per què no hauria d'atendre la teva estima? Esclar, ningú. L'amor d'un emperador supera qualsevol altre vincle possible, per més sagrat que sigui. I això, quina promesa hauria de trencar? És Lucina, amic meu, la dona que m'ha robat el meu cor i els meus pensaments. La que els déus saben que he de conquerir i fins que no la posseeixi no pararé tranquil. Lucina. Reflexiona, Dioclecià. Lucina està casada amb Marcel·lià, un cavaller i prohom molt respectat entre els senadors i nobles més il·lustres. Respectat? Primer sóc jo, abans que cap noble. No pot ser que un sentiment fa amb tanta vehemència un home que pels altres és un déu. Calma, calma, cor compassiu. No és moment de provocar encara la seva ira. No, no és vehemència, Sebastià. Precisament per ser casada, m'envaeix una gelosia que no puc suportar. No te n'adones? Com més pretenc enllunyar-me'n, més m'ofusca la passió que sento. És per aquest motiu que he decidit aconseguir-la, sigui com sigui el preu, sigui quin sigui el preu que hagi de pagar. No és possible. Però què és el que esteu dient, mi senyor? El poder tot ho aconsegueix. Cara a cara amb Sebastià. Ajuda'm, Sebastià, i et prometo que et recompensaré amb escreix un servei com aquest. Sebastià apartant-se de Dioclecià. Déu meu, qui pogués fer-ho recapacitar? Dioclecià anant darrere de Sebastià. M'has d'ajudar. Digue-li que ho donaré tot pel seu amor, que els meus sentiments no troben límits i que els bons déus així ho beneiran. Sebastià, bon amic, només a tu et puc encomanar aquesta empresa. Tu que sempre has estat al meu costat i m'has servit eficaçment. Què puc respondre? Senyor, no sé com contradir-te sense confiança. Saps que sempre has pogut comptar amb mi, però en aquest cas... Què? Parla, necessito sentir les teves paraules. Doncs bé, Es gira i amb un gest de sentiment forçat diu. faré el possible perquè l'amor de Lucina et sigui correspost. Dioclecià, alleujat, abraça Sebastià. Gràcies, estimat amic. Si aconsegueixo tenir-la entre els meus braços, demana tot allò que estigui al meu abast. Fins i tot l'imperi, si els déus així ho creuen. Quin gran dia aquest. Anem a celebrar-ho. Surt esperançat. Sebastià, mirant cap al cel, veient-lo marxar. Per què no m'has donat forces per dir el que sento, Déu meu? Per què he hagut de ser presa de tan gran covardia? Mirant com s'allunya Dioclecià. Tant de bo tot succeeixi com jo desitjo. Surt. Fosc. Escena tercera. Entren a escena parlant Sebastià i Irene. Després de tant de temps, la teva visita em plau molt, noble Irene. Molts eren els dies en què, en ple fragor de la batalla, recordava tots aquells que m'estimeu i sou els meus amics. No hem deixat mai de pensar en tu, Sebastià, ni en el teu valor que tot arreu admiren. El meu valor no és més que la força de Déu. En ell sento tota l'inspiració que em mena cap a una merescuda i anhelada victòria. El teu triomf és beneït per la mà de Déu i per tota Roma. Dioclecià t'aprecia com un germà. Ho sé, i a ell agraeixo tot el que jo tinc. Més avui que per tots ets aclamat com a capità. Gràcies, bella Irene. I lluny de l'estricta vigilància de la Guàrdia de Palau, jo he vingut fins a tu per dir-te... Acotxa el cap en senyal de vergonya. Sebastià, aixecant-li la cara suaument pel mentó, amb delicadesa, mirant-li als ulls. Digue'm, què vols de mi? Irene, ambdós es miren als ulls. Oh, Sebastià, és tan difícil de vegades poder dir les coses tal i com el cor les sent. Irene, Irene mossegant-se el llavi. Fa tant de temps que imagino aquest moment, i ara que hi soc, ni tan sols puc pronunciar una paraula lligada amb una altra, sense que sembli una criatura. no tinguis vergonya. Parla. Estimat,
M'agradaria explicar-te aquests afanys inedits que no em deixen viure, perquè tu, que ara m'escoltes, me'ls puguis alleugerir. Què és el que t'amoïna? Quedar-me sense alè, ni veu, ni ànima. Acariciant-se el coll. Irene, a què pretens dir-me? Confessar-te el meu amor, que és pur i sincer, que viu en el meu pensament nit i dia, i que per tu es desviu quan no hi ets. Posant-se les mans al cor i mirant al cel. Oh Déu, tan difícil és poder parlar d'una cosa tan natural i alhora divina. Tan difícil és esperar que tu em corresponguis. Digues, Sebastià. Mirant-se'l. Irene, bé, jo no sé com vols que t'ho digui. Jo t'estimo des d'aquell dia a la platja, que em vaig veure formosa i pura, tan divina com humana. Però, més que per formosa, jo t'estimo per cristiana. Esclar, m'estimes més per cristiana. Agraeixo les teves paraules. Irene, jo no voldria que ara tu pensessis Diuen que Dioclecià pretén acabar amb la nostra comunitat. Tallar de soca arrel tantes vides cristianes com pugui. A mi això no em fa por. Però sé que hi ha alguns germans que si tu no els ajudes poden girar l'espatlla de Déu. Irene, Deixa'm, Sebastià. com vulguis. Però si en cap moment jo A no tu et venera tota Roma i sempre has estat al costat de l'emperador. Entenc. I bé, doncs, què és el que vols que faci jo ara? Aquesta amistat ens farà més segures les espatlles. Jo només et demano que ens protegeixis i que tinguis valor per encapçalar la batalla. Això és el que realment vols de mi? Sí, lluita per aquesta causa i, si cal, com en una guerra, acaba donant la vida per Déu. Si és això el que de mi esperes, així ho faré. Atès que tot el que em demanes em sembla just. Fes-ho i entra a la glòria de Déu Pare. En ell trobaràs el veritable amor. En això sí que et dono tota la raó. S'apropa a Irene i la mira als ulls. El meu amor només és per Déu i la meva estima és per tots vosaltres. És per aquest motiu que he d'obeir-te, Irene, i complir el teu mandat. Ambdós es miren. Que Déu t'empari i et doni una vida molt llarga. Vaig prest a parlar amb Policarp. És menester que conegui les teves futures intencions. Surt. Sebastià mentre va marxant Irene. I que en bronze imprimeixi el teu nom i en els seus quaderns la fama. Fosc. Escena quarta. Apareixen en escena Sebastià, Irene i Policarp. Estan parlant entre ells. Semblen preocupats. Però que no ho veieu. Dioclecià i Maximià han escampat la seva còlera promulgant la llei més terrible mai abans escrita contra tots els cristians. A més, l'executen amb tant de rigor que ja són coneguts arreu d'Europa els banys de sang que han provocat. Fa poc que han detingut a Massilià i segur que tot això tu ja ho sabies. Però com pots dir això? Infeliç de mi, que des d'avui la meva tristesa augmenta en veure que cada vegada hi ha més amenaces contra els fidels i jo no sé com respondre. És la ira de Dioclecià, que ha estat sempre tan manifesta, que no deixa opció esperar una altra cosa. Sincerament, crec que encara hi ha culpes més grans que són les que provoquen la ira de Déu. Explica't! Després de 10 anys de terribles persecucions sota el mandat d'Aurelià, els cristians fidels van gaudir de 30 memorables anys de pau. Però el que ara més em torba és veure que aquesta pau només n'han pogut néixer la ira i la discòrdia. Així que, amics meus, us puc ben assegurar que no totes les penes i les angoixes venen de Dioclecià. Per què ho dius tot això? A qui van adreçades les teves paraules? Irene. Continua. Doncs que nosaltres també som culpables d'aquest joc de dolor i de tristesa. Alliberem les nostres ànimes i proclamem el misteri de l'amor infinit de Déu nostre Senyor. Unes paraules tan nobles només poden provenir d'un cor beneït per la mà divina. Un cor que amb fermesa diu, com ja et vaig prometre a tu, Irene, que vessarà fins a la darrera gota de sang donant la vida per Crist. Són tants i tan diversos els sentiments que sento cap a tu en aquest moment que l'únic que vull o que puc dir-te és que aquests mots t'honoren, Sebastià, malgrat que el teu amor jo no hagi pogut conèixer. Avui mateix
Dioclecià i el món sabran que sóc capità de tots els fidels que adoren Déu i la Santíssima Trinitat. I vosaltres, amics meus? A mi m'angoixen més els rigors i els càstigs d'ell. Mirant al cel. Que no els de Dioclecià. Més tinc l'esperança que Déu, en saber que és per ell que lluitem, ens tindrà misericòrdia de nosaltres. I no ens tancarà totes les portes. Avui penso dir-li al Cèsar que defenso l'església militant i que l'única llei veritable és la de Déu. Irene, fent-li una carícia a la cara, amb un somriure furtiu. Sebastià, invencible capità, sempre t'he admirat pel teu valor, ja ho saps. Però ara és necessari que aquesta virtut tan heroica que tens es manifesti més en les obres que no pas en les paraules. La victòria serà nostra, malgrat que en tot l'imperi es rendeixin les nacions senceres. Sebastià, la fe és més forta que tots ells. Anem a cercar tots els cristians i reunim totes les forces per fer realitat el nostre desig. Un moment, no us precipiteu. Tot això i molt més és el que farem. Sí, amb l'ajuda de Déu. Però cal que abans, a tren d'alba, compleixi una escomesa que no puc endarrerir. És el meu deure demanar al Creador obres ben generoses pels nostres fidels. Irene, agafant-li la mà. Compte amb mi, Sebastià. Jo t'ofereixo el meu ajut, malgrat les meves poques forces. Sebastià li estreny la mà i li besa en senyal d'agraïment. Oh, valerosa Irene, que totes les matrones romanes et tinguin per model. Que Déu et protegeixi. Policarp a Sebastià i Irene. A tots ens ha de protegir. A Sebastià. I a tu i a mi, ara ens toca la sagrada defensa dels fidels. Donant un cop a l'espatlla de Sebastià. Indubtablement amb tu al costat, la victòria serà nostra. S'abracen tots tres. Avui, arriscant la vida, he d'espantar tota Roma. Anem, companys, que el dia ja és a punt de començar i tenim molta feina a fer. La nostra valentia haurà de ser recordada eternament. Surten. Fos. Escena cinquena. Una de les estances privades de l'emperador. Hi ha un triclini, una taula i en un dels dos costats una porta. En escena, Dioclecià, que es belluga neguitós per la sala. Du una daga a la cintura. El destí em brinda una gran oportunitat i n'he de saber treure el profit necessari. Lucina em sol·licita i he de mostrar-me serè. Tranquil, Dioclecià, tranquil. Per Marc he de doblegar aquest impuls que m'assalta indomable. S'atura al mig de la sala, davant la porta. Es posa ferms, s'arregla el vestit i quan s'adona que du la daga a la cintura, la cobreix amb un tros de tela. Apropant-se a la porta, diu més fort. Anuncieu que estic disposat a rebre-la. Lucina entra lentament, amb el cap cot i un vel que li cobreix els cabells. Gran senyor, em postro davant teu i humilment t'agraeixo que hagis acceptat rebre'm. Dioclecià s'adreça cap al triclini serenament i diu: Ja saps, gentil Lucina, que la teva presència sempre em complau. Espera que se'l miri i mentre s'asseu diu també: Només és la teva fredor la de que tu m'allunya. La duresa amb què has construït un mur de pedra entre els dos sempre que jo m'he volgut apropar. Lucina, traient-se el vel i acostant-se una mica. Disculpa si t'he ofès amb aquesta distància, poderós Dioclecià. S'atura i torna a acotar el cap. No és que m'hagis ofès, sinó que el que jo voldria és... Lucina se'l queda mirant als ulls. Dioclecià queda afadat per la seva mirada. Que el que jo voldria és... De sobte torna a la realitat. Bé, explica'm el motiu de la teva visita. Lucina, asseient-se als peus del triclini. Oh, noble Dioclecià, aquest matí un grup de soldats, detenent el teu edicte, han irromput salvatgement dins la nostra llar i s'han endut captiu el meu espòs Marcelià. És per aquest motiu que, confiant en la teva benevolença, li agafa les mans. Em sotmeto davant teu per implorar-te clemència. Dioclecià, agafant-li més fort les mans i apropant-se-li. El teu dolor em commou. I res més voldria que contentar-te. Però ja saps que la llei és igual per a tots i no et fa diferència entre persones. Acariciant la mà de Lucina. És clar que en un cas com aquest, la voluntat del Cèsar està per damunt de tota ordre. Ja ho saps. Sí, sí.
I doncs, si et brindés aquest ajut que tant ansies, com creus que em podries ajudar? Lucina apartant-li les mans i mirant-lo als ulls. Si realment és veritat tot el que he sentit a dir que sents per mi, concedeix-li l'indult i la meva gratitud serà eterna. Com dius? S'alça contrariat. Ja saps que no és gratitud el que de tu preciso. És una altra cosa que necessito que em donis. No en vull més d'admiració i gratitud. En tinc tanta com ne vull. I si en necessito més, la compro. Però hi ha coses que no es poden comprar ni amb tot l'or del món. Ja saps del que parlo. S'allunya uns passos rumiant. De sobte es gira i amb to amenaçador, mirant-se-la fixament, li diu: Si atenc els teus precs i li perdono la vida, ho deuràs tot el meu amor i m'hauràs de distingir amb alguna cosa més que agraïment. Lucina s'aixeca i apropant-se-li una mica, diu: Sóc una dona casada, Dioclecià, i no puc menys tenir el meu honor. Si certament m'estimes tant, fes-ho per mi i no m'ofenguis més amb propostes deshonestes. Pel teu afecte puc copiar de crets. Pel teu amor, Lucina. Dirigint-se a la taula, es treu la daga de la cintura i mentre la deixa a sobre, diu: Fins i tot puc deixar de justiciar infidels. Acostant-se-li, li suplica: Però només si tu em pertanys, seré capaç de perdonar Marcelià. Amb aquesta ombra que em segueix a tot arreu i que em perd de gelosia. Lucina apartant-se i recolzant-se a la taula. Saps com sóc i saps quina és la meva resposta. No penso trair Marcelià. Acotxa el cap i mirant la daga, diu: I si no és així, no desitjo viure més sense virtut. El teu menyspreu m'indigna. La teva obstinació em desola. Sóc el teu senyor i no et permeto tanta insolència. Per molt emperador que siguis, saps ben bé que no em pots obligar a estimar-te. Com goses parlar-me amb aquest to? Saps el que estàs dient? Saps el que això significa? Digue'm, ho saps? No, esclar que no ho saps. Perquè si per un moment te n'adonessis del que m'acabes de dir, tu mateixa... T'ho repetiré unes 100 vegades, si cal. Sóc el teu senyor i t'ordeno No hi ha cap ordre que em pugui fer estimar-te. És que no recordes el que acabes de dir tot just fa un instant. Per què em rebutges? Per què? Agafa la daga i es dirigeix airat cap a Lucina. Lucina s'espanta. Què vols fer amb aquesta daga? Prou! Agafa violentment la mà de Lucina i li fa empunyar la daga. Si has de continuar a tormentar-me, agafa aquesta daga i enfonsa-la ben fort dins el meu pit. Jo no oferiré cap resistència. Lucina es queda paralitzada i en aquell moment de dubte irromp en escena Sebastià, que es dirigeix ràpidament cap a ell. Senyor, què és el que succeeix? He sentit crits i he vingut ràpid, però... Adreçant-se a Lucina, que es manté immòbil, amb la daga contra el pit de Dioclecià. Tu, Lucina? Lucina, tornant en si, deixa anar la daga que cau a terra. Jo? Mirant-se les mans buides. No, no he estat pas jo, Sebastià. Sebastià agafa l'arma de terra i li dona a Dioclecià, que s'ha assegut amb gest confós, mentre Lucina s'apropava a Sebastià. Què és el que ha passat? Senyor, que us trobeu bé. Senyor! Dioclecià resta abatut. Mi senyor, em podeu explicar què és el que ha passat? Aquesta temerària. Tu ja saps que estimo amb bogeria. En saber les meves intencions, m'ha volgut treure la vida. Sebastià desembeina una daga. Com? Tu, Lucina! Lucina dirigint-se a Sebastià. No, no, no és veritat! De genolls. M'has de creure, Sebastià. Jo només he vingut a reclamar el perdó i l'indulgència pel meu estimat espòs. Agafant la mà de Sebastià. Em coneixes i saps que mai no cometria un acte com aquest. Només he vingut a demanar clemència per Marcelià, el teu bon amic Marcelià. Dioclecià s'aixeca i, indignat, li diu a Lucina: Prou! Després del que has fet, no sé com t'atreveixes a contrariar-me. Surt d'aquí! Recollint la daga que ha deixat caure Lucina. No sé com no t'arrenco el cor amb aquesta mateixa daga. Fes-te'n surt del meu davant! Fa un gest indicant-li que el retiri, però Lucina només s'allunya una mica i es queda en un racó de la sala. Sebastià assenyalant Lucina. Senyor, tingueu pietat de Lucina. La conec perfectament, a ella i al seu marit. I sé que l'amor que professa per ell és tan gran que el que ha fet el seny és que la traís fent empunyar una arma. És igual, el mal ja està fet. La seva petició és inconcedible. Tant com que el seu marit morirà, no tan sols per la seva gosadia, sinó per traïdor i per cristià. Marcelià és un gran cavaller i sempre t'ha sigut fidel. No pots tirar de deslleial perquè no veneri els teus déus. Qui es creu en dret de contradir un sobirà? Aquest és el respecte que em mostren els que més he afavorit. Dirigint-se a Sebastià amb to decebut. I tu, Sebastià, et creia amic i confident, però certament veig que t'has excedit jutjant les meves decisions. Sempre t'he servit amb devoció i esforç.
i no he pronunciat mai ni una paraula que et pugui ofendre. Calla, desagraït! Però ja que veig que altres causes són les que mouen els vostres sentiments, ultrejant el sentit de l'amistat i pervertint la llei més valuosa, avui, desenganyat, vull proclamar amb fermesa que tots els déus que adoreu són ben falsos i estic del tot convençut que la ira i l'odi que ara exhibiu contra els meus i contra el nostre Déu tard o aviat seran contrarrestats i ell justament restituït. Jo et tenia per un amic. Matitzant i agafant pel braç O fins i tot més que això. I tu, míser desgraciat, m'ho agraeixes menyspreant els meus déus amb paraules d'enemic? Saxa Sebastià. No ho veus, qui sóc? Com pot ser tan deslleial que t'alces contra mi quan em deus tot el que ets i el que tens? Sebastià deixant-se anar de Dioclecià. Ja que així m'ho preguntes, et diré que el meu Déu és primer que res. I després, senyor, ets tu. Dioclecià violent amenaçant-lo. Si no adores els meus déus, per Júpiter que et faré torturar fins que acabi suplicant clemència. Ara ja és massa tard. No, no ho és. Reflexiona un moment i amb un to més suau diu: No som amics. Respon. Per què? Per una simple raó. Vas jurar pel teu honor servir-me com a lacai i cavaller. Doncs com pots ara negar-me per aquest Déu del que tu parles? Seràs capaç d'abandonar-me ignorant el meu apreci? Si la teva obstinació no et cega, t'adonaràs que el meu afany no et defuig ni en pau ni en guerra per cap dels reis d'aquest imperi. Només pel rei etern i universal. Aquell que és vida i veritat, tant en el cel com en aquesta terra. No puc creure el que estic sentint. Certament has d'estar ben boig si et creus tot el que has dit. Ni el deliri pot justificar tan insolent ofensa. Pagaràs la teva gosaria amb un càstig tan cruel que la teva mort servirà d'escarment. No! Tot i que la llei que professa és ben contrària a la nostra, la seva causa és justa i noble. Acostant-se, li suplica: Pensa que fins fa un moment era el teu amic. Concedeix-li la gràcia, venerable Dioclecià. Qui ets tu per parlar-me així? O és que has oblidat tot el que m'has dit? No, Lucina, no ho facis. La meva vida no val més que el préstec de la teva virtut. Deixa-la, si això és el que vol. Sóc home de paraula. Malvat. I per l'amor que em martiritza, que em demani el que vulgui, que jo li atorgaré. Et demano la vida de Sebastià. No, no ho facis! Estàs del tot segura? Això és tot el que vols? Sí, això és tot. La seva vida és teva. No morirà si tu em correspons. El teu amor m'afalaga i agraeixo de genolls la teva consideració. No ho faci, Lucina! Pensa en el teu espòs! Lucina mira Sebastià, reflexiona, somriu. Però ni un eminent emperador pot arrabassar-me l'honor. Sebastià respira alleujat. Això és tot el que m'havies de dir? No en tens prou de consumir-me de gelosia, que ara em vols matar de desengany? La meva resposta és ferma i definitiva. No et consentiré ni una paraula més. Fuig del meu davant! Lucina cota el cap i se'n va, veient-la marxar. Pensa que encara que em costi la vida, seràs meva, ho sents? Seràs meva! Girant-se enutjat cap a Sebastià. I tu, Sebastià, defensor dels desvalguts i patró dels infidels, esmena els teus errors ara mateix o coneixeràs la meva ira. Senyor, sofrir per defensar el nom de Déu, per mi serà llorer de glòria. Dioclecià dona una bufetada a Sebastià. Endavant, doncs, ja que insisteixes a menysprear la meva grandesa amb aquest to irreverent, t'humiliaré de tal manera que els càstigs de la guerra no seran res al costat del que tu patiràs. Que visqui Apol·lo sobirà! Veurem on m'arriba el teu valor. Desitjo el teu bé, Dioclecià, i et voldria cristià. Dioclecià somriu. Per la nostra amistat, et suplico que deixis de perseguir la nostra comunitat. Se'n val que sol·licites. No sé com encara no has pagat tan reiterada insolència. Si cal, per a la meva fe donaré jo la vida. I cap dolor ni cap amenaça em farà covardir. Vés-te'n del meu davant. Espero que el retir al calabós et permeti recapacitar de totes les ximpleries que has arribat a dir. Sebastià es queda mirant a Dioclecià i fent la salutació de la victòria diu: Llarga vida tu, o Cèsar invicte. Vés-te'n, he dit! Sebastià surt davant l'atenta mirada de Dioclecià. Fosc. Taló. Fi del primer acte. Cel·la d'una presó. Sebastià, Zoè i Nicòstrax
Estan situats en un racó en penombra. Fulvi, amagat darrere una columna, els observa. Arriben Tranquil·lí i Lucina, que van a visitar Marcel·lià empresonat. Marcel·lià en veure entrar Tranquil·lí. Pare! No m'anomenis pare, perquè no entens res de mi. O oblides que és Déu, o em convertiràs en el pare més desventurat. No vull pas viure ben traït d'aquesta manera el meu honor. No, si us plau, no ploreu, pare. Calmeu el vostre dolor i eixugueu les vostres llàgrimes. Portem la mateixa sang, el vincle indestructible entre dos éssers que s'estimen. Vos sou el meu pare, i per aquest motiu tinc el deure d'obeir-vos i servir-vos, sense deixar d'adorar Déu, esclar. Com pots dir això? Entra Lucina. Lucina? Esposa meva, tu aquí, beneïts els ulls. Oh, Marcel·lià, que els déus et servin d'aquesta injustícia. Per què t'he de veure així, empresonat i condemnat a morir, ultratjat en el teu honor? A quins déus t'encomanaràs ara, digues? Lucina. S'abraça Lucina. Mentrestant entra Sebastià i, situant-se lluny de l'escena, fa una part. Des d'aquí escoltaré com Tranquil·lí i Lucina persuadeixen Marcel·lià perquè adori els seus déus falsos, renegant del Déu veritable i suprem. Lucina abraçant Marcel·lià i mirant-lo. Oh, Marcel·lià, com pots oblidar qui t'ha donat la vida? Oblidar-vos? No, impossible. Sempre us duré dins el meu cor, fins i tot abans del darrer. No, calla, insensat! Fill, recapacita. Tu demana al teu pare. T'ho prego, pel que més vulguis. Recapacita. No més llàgrimes, pare i senyor. Perdent el que jo perdo, no tinc cap més consol que el de plorar. No ho digueu, això, pare. Marcel·lià va cap a Lucina. I tu, amada meva, no vesis més llàgrimes per mi. No puc. No veus que si transcorreguts els 30 dies que t'ha donat Dioclecià no adores els nostres déus, moriràs sense remei? M'és igual. Així s'escriurà la història. No et turmentis, Lucina, que és excessiva demostració plorar-me sense haver mort encara. Lucina en to d'amenaça. Tanta ingratitud, Marcel·lià, m'incitarà a fer allò que mai hauria imaginat. De sobte s'aparta d'ell. Saps prou bé com m'estima i em desitja, Dioclecià. I tot i així t'he respectat refusant l'oferiment de l'emperador. Saps ben bé què és això? Ara bé, si continues amb aquesta obstinació, mort tu, em lliuraré els seus braços. Què és el que has dit? Tu els braços de Dioclecià, el meu gran enemic! Ja ho has sentit. No em pots fer això, Lucina. No puc, però si cal per la vida sóc capaç de... Calla! No diguis més. Sentir-te... Fill meu, fes-ho. Mal sigui per compassió. La meva dona en braços d'aquella bèstia. Els llavis que un dia vaig besar, empodegats de mà per l'escòria del seu alè. No puc imaginar-m'ho ni un segon més. Si és així, per tu, Lucina, vençuda dono la meva fe i em lliuro el teu amor. Sebastià entra sobtadament en sentir aquesta resposta. Què és això? A què dieu? A quin delir us voleu entregar que us precipiti directament a l'abisme? És així, doncs, que per plaers terrenals voleu negar l'eterna felicitat? Digueu! És així que per temor als turments, penes, dolors i angoixes us feu enrere? Per quedar-vos en aquesta vall de llàgrimes? No és possible. Mirant al cel. Senyor, Pare nostre que tots estimeu, escolteu aquestes paraules i acudiu a la nostra protecció. Inspireu-me en el que us he de dir i tanmateix ajudeu-me també a fer que la meva i la vostra paraula s'entengui millor. Apareix una llum per un lateral. Sebastià, obre aquest llibre. Apareix un nen vestit de blanc i li lliura un llibre. En ell hi trobaràs la saviesa que et guiarà. Sebastià llegeix el llibre. Marcel·lià, malgrat el renegat de Déu, ell t'estima. Sent misericòrdia de tu i et crida de nou. D'aquesta manera, el Sant Esperit Diví mostra amb els seus sagrats proverbis allò que et vull manifestar. Així com Jesús, el nostre Redemptor, diu a l'Evangeli, aquell que en presència de l'home et negui per temor, a la presència del meu Pare també l'he de negar jo. Hauries de temer tu també, Marcel·lià, aquesta amenaça. Els raigs pugen d'intensitat. Però, a què és aquesta llum? Senyor, sou vos? Digueu-me, senyor, sou vos? Com podreu perdonar la nostra feblesa? Sebastià,
Ànima pura, en veure la teva virtut i en prova d'agraïment, vinc des de la glòria per anunciar-te que sempre em tindràs al teu costat. Vagis on vagis i siguis on siguis, vine als meus braços. Abraça Sebastià i marxa. No m'abandoneu, Déu meu, no m'abandoneu! Perquè malgrat caigui la feblesa, només amb la vostra ombra podré sortir-ne vencedor. Germans, qui serà capaç ara de negar l'existència de Déu, fill unigeni de tots Redemptor, després de veure obrar tants prodigis? El meu cor no podria. Ni el meu tampoc. A Sebastià. Sebastià, amic meu, llum en la nostra foscor. Voldria que perdonessis la meva gosadia. Nicòstrat i Zoè s'acosten al focus de l'acció. En prova del que manifesto, juro que des d'avui no deixaré sol i t'acompanyaré fins a la fi d'aquest camí. Nicòstrat acostant-se a la llum per tocar-la. Què és això? És un somni o una il·lusió? No pot ser. No m'enganya la vista. Un paradís, la presó? Amics meus, aquests prodigis que avui han obrat perquè coneguem quin és el veritable Déu, només volen que confesseu la falsedat dels vostres déus. Mentre parla Sebastià, Zoè s'adreça cap a la llum i Jugani la carona. Sebastià l'observa. Digueu, qui és aquesta dona que encara no ha pronunciat ni un sol mot? Nicòstrat anant cap a Sebastià. És Zoè, la meva esposa, que per desgràcia nasqué muda i ara, a la llum d'aquests prodigis, mostra la seva admiració. Mireu-la, Senyor, amb els vostres ulls misericordiosos. Mireu-la com captiva de la vostra obra, s'emmiralla en la vostra llum. Otorgueu-li, Senyor, el do de la paraula, perquè arreu es publiquin els vostres prodigis i magnanimitat. Zoè fa una mena de moviment sinuós amb el cos, alhora que tanca els ulls i aixeca els braços cap al cel. A poc, comença a emetre petits sons que es van convertint en paraules. Zoè, agenollant-se, entre la joia i el plor de l'emoció. Senyor, tan gran és el que heu fet per mi, que no puc demanar-vos més que perdó per tot aquest temps que he viscut muda i cega la llum de Déu. I ara, corulla per aquesta llum divina, la vostra, sento que en la misericòrdia m'heu donat tot i us ho agrairé fins a la fi dels meus dies. Girant-se cap a Sebastià. I tu, generós Sebastià, tu que has intercedit per mi al Senyor, sigues benaurat i que Déu et servi la força i la valentia que avui has mostrat. Agraeix-li tan sols a Déu, que ell de tot n'és l'autor. Nicòstrat apropant-se a Zoè i abraçant-la. Avui a tots els cristians alliberaré de la presó, obrint-los de bat a bat totes les portes. Si Déu ens ha a mi i a la meva dona de l'abisme del nostre error, serà just que jo per ell faci no gens menys que aquesta demostració. Jo no pretenc pas sortir-ne. Vull morir a la presó. Jo també donaré la vida per aquesta religió. Jo vull ser cristiana i lluitar per la fe del veritable Déu. Entra Cromaci amb dues crosses. Cromaci, tu aquí? A què és el que et porta a un lloc com aquest, essent tu qui ets? Sebastià, amic meu. Parla. Sebastià, tu ja saps que d'aquest imperi en sóc pretor i governador. Ho sé. I també saps que la meva riquesa, tan copiosa... Parla. Bé, podria recompensar-te un favor. Cromaci, què és el que t'inquieta? No sé com dir-ho. Sebastià, el que jo realment voldria, el que realment necessito, és que et compadeixis del meu dolor. Els meus tresors i les meves riqueses no em serveixen de res. Miser jo. No et desesperis, Cromaci. En Déu trobaràs cura i alleujament. Apropa't. Jo et guariré. Només amb una condició, però. Hauràs deixat d'idolatrar els teus déus falsos i confessar que Jesús és el fill de l'únic i veritable Déu. Difícil i arriscat és el que em demanes. Ho sé, i ho tinc en compte. Em demanes un gran esforç. El mateix que he suportat tota la vida un dolor incurable. Raó tens, i necessito creure. I en aquest moment em puc dir que em sento decidit a fer-ho. Així, Cromaci, em lliuraràs un per un tots els falsos ídols que tu adores. És necessari? Sí. Si et vols alliberar d'una càrrega tan gran com és la teva. Ambdós es miren. Cromaci abaixa la mirada cap a terra. Tanca els ulls. Inspira ostensiblement, obre els ulls i, decidit a fer-ho, li lliura una clau. Aquí la tens. És la clau del meu erari. No te'n penediràs mai, amic meu. Col·loca la mà sobre l'espatlla de Cromaci. Déu totpoderós. Cromaci, mig plorós, l'interromp. Vés-hi, ara mateix. Allí els trobaràs tots. S'emociona. No cal que et desesperis. Si és així, aviat et guariràs en el nom del Senyor. Acarona la cara de Cromaci. Sebastià prega alçant els ulls cap al cel. Abraça Cromaci a qui cau a les crosses.
Apareix Jesús darrere Sebastià, de forma que només el pot veure Cromaci. Apareix també una llum i torna a desaparèixer. Cromaci, a qui la creença en déus mesquins ha procurat un dolor insuportable, et demano que a partir d'ara segueixis Sebastià, que és el defensor de l'autèntica fe. La seva veu és la meva paraula. Fes-ho així, i la gràcia de Déu Pare guarirà tots els teus mals, per insofribles que siguin. Cromaci mirant commogut Jesús. Senyor. Cromaci allarga els braços com si volgués anar a cercar Jesús. Jesús desapareix. Cromaci se n'adona que se sosté en peu. Sebastià a Cromaci. Cromaci, amb qui parles? Cromaci plorant d'alegria. Senyor. Comença a caminar. Sebastià mirant al cel. S'ha fet la vostra voluntat. A tots els allí presents. Celebreu la joia d'aquest miracle, amics meus. Cromaci commogut. Què he fet jo, Déu meu, per ser mereixedor del vostre favor? Em reconec el vostre servidor i a partir d'avui us lliuro el meu esperit, que vostre és. Que l'esperit del Redemptor vagi amb tu, Cromaci. Sigues ben aurat, vell amic. I que a partir d'ara la nostra religió trobi en tu un valent defensor que escampi la bona nova arreu del nostre imperi. Ambdós s'abracen. Tothom celebra la manifestació divina. Amagat en un racó, Fulvi és testimoni de tan gran esdeveniment. Fi de l'acte segon. Entra Fulvi apressat. I bé, Fulvi, passa. Noble senyor. Estimat amic, com estàs? Donant-se els avantbraços. Quin assumpte et porta a Palau amb tanta urgència? És Sebastià. Veureu, ahir la nit, una qüestió d'atzar em va obligar a recórrer tots els calabossos a la recerca de Sebastià. La vostra primera espasa, caiguda en desgràcia, havia de portar-li un sol conduït que el pretor Cromaci em va donar perquè li'n fes lliurement. Sí, i què hi té a veure això amb ell? Doncs pareu atenció, mi senyor. Endavant, t'escolto. Un guardià em va dir que havíeu arrestat Sebastià per haver-vos desafiat i l'havíeu enviat aquella nit a un dels calabossos on també es trobava empresonat Marcelià. Jo, aleshores, anava a entrar per lliurar-li la carta que em va alegar Cromaci, quan, de sobte, vaig ser testimoni de l'arribada de Lucina, amb el seu pare. Un cop allí, vaig aturar la meva entrada amagant-me en un lloc on no pogués ser vist. Des d'allí vaig presenciar com Sebastià, líder ara dels rebels cristians, amb paraules convincents i palesa traïdoria, va demanar a tots els que us he citat que deixessin d'adorar els nostres venerats déus. Això va fer? Sí, i fent mal aptesa de nostres divins protectors, va obrar una mena d'estranys sortilegis que emmanitzaren el seny dels d'allí presents. Tots els que sentiren, unànims, es convertiren a la seva fe, sense tenir por de la pena que això els podia comportar. Sebastià, cap dels rebels. Era de pensar, quan amb tanta vehemència es va enfrontar a mi defensant la seva religió. I quina mena de sortilegis dius que va obrar per convèncer-lo de tan desgraciada empresa? Ah, senyor, aixecant els braços i invocant el cel, feu de ballar-ne una mena de llum que... Se senten uns passos que s'apropen. Dioclecià interromp Flavi. Moment, arriba algú. Fulvi mirant cap a fora d'escena. En veure que Sebastià torba la seva expressió. És Sebastià, senyor. Ve cap aquí en pas decidit i em manifesta indulgència. Sebastià, aquí? No estava arrestat? Aquí el teniu, doncs. I qui l'acompanya? No porta cap guàrdia, ve sol. Sol? Sí, mi senyor, però no us heu de preocupar, jo us protegiré. Tu, vés-te'n d'aquí i deixa'ns sols. Però, majestat, no creieu que després d'haver sentit tot el que us he dit... Vés-te'n, t'ordeno! Vull parlar amb ell. Com vos maneu. O Cèsar. Fent una reverència se'n va. Entra Sebastià. Senyor, si és que encara creus que la meva espasa pot estar al teu servei, malgrat que ja no confies en mi, he vingut aquí per honorar-te i obedient a servir-te. Dioclecià li dona l'esquena, nega i s'aparta. Maneu i compliré en tot el que no sigui deixar d'adorar Déu, esclar. Dioclecià d'esquena a Sebastià. És possible que tu, que fa ben poc encara eres el meu amic, ara t'alcis al costat dels rebels i en siguis el seu capità? Fins aquí ha arribat el teu menyspreu? És això el que t'han dit? Respon! Sempre em tindràs lleial al teu costat. Bé saps com n'és de valuosa aquesta gràcia. Lleialtat?
Em parles de lleialtat, tu que contra mi mous la gent. Et parlo de la gràcia que significa... Quina gràcia! Viure en Déu, en el Déu veritable. Ingrat i vil cavaller, em negues i m'ofens quan saps que del meu afecte i de tant com t'he volgut sempre. No és pas la meva intenció deixar-te d'estimar. No et vull pas la teva estima. No vull que reneguis de la teva religió. Ara mateix! Amb respecte et parlaré, senyor, i et prego que m'escoltis. No penso escoltar cap més infàmia. Guàrdies! T'ho suplico, per la nostra ben amistat. Escolta'm, amic i senyor. Guàrdies! Entren un grup de guàrdies i agafen Sebastià. Guàrdies, desarmeu aquest traïdor. Preneu-lo del meu davant. Mentre el desarmen, Sebastià. Els teus déus estan plens de vicis i imperfeccions. Per què t'obstines per honorar-los, quan el nostre Déu és just, recte i clement, a diferència dels teus, que són orgullosos, envejosos i superbs? Calla, malnascut! Tes paraules torturen els meus sentits. És la teva consciència que en aquests moments et tortura. Retracta't o moriràs de la manera més trista i miserable. Ja saps que no ho faré. La meva convicció és ferma. Doncs si això és el que vols, que així sigui. Fa un senyal als guàrdies. No vull escoltar-te més. Me'n vaig ara mateix a dictar la teva sentència. Se'n va. Sebastià cridant Dioclecià mentre se'n va. Serà un orgull per mi morir en nom de Déu. Maria, Mare de Gràcia, empareu-me, ajudeu-me! Mentre se l'emporten, surten, fosc. Irene crida el nom de Sebastià mentre aquesta acaba de treure la sageta. Sebastià! Sebastià! Sebastià cridant enmig del deliri i del dolor. Déu no ha volgut que morís! Déu no ha volgut que morís! Entra Irene. Sebastià, què t'han fet? He sentit dir a un grup de soldats que Dioclecià havia ordenat la teva tortura. Quines veus les que jo escolto? Què t'han fet? Ets viu. Qui és qui parla? Cara. Ets viu. L'abraça. Oh, Sebastià. Qui ets? Soc Irene. En sentir aquests soldats he vingut a tractar de les ferides. Pren aquest mantell i vine amb mi. Irene, ets tu. Has de refer. Mentre les filles. La teva noble ha renovat. Has guanyat les ànimes en poc restant. De què em parles, Irene? No defalleixis, capità. El teu camí que ha arribat al fill. Has d'acabar l'obra que Déu et va encomanar. Ho sé, però pensa que només així és com pujaràs al cel. Entrar-hi per camins d'estrelles, en companyies dels sants patriarques i dels profetes. Allí tindràs glòria i honor. Sens dubte que la majestat divina, per la teva mà em dóna auxili, perquè decidida i valenta has vingut a assistir-me en el dolor. Ànim, Sebastià, fes l'últim esforç. El desig que visquis és el que els sentits em ceguen. Més apressem-nos, perquè sembla que el jorn despunta i s'allunyen les tenebres. Sí, bona Irene. Ajuda'm a incorporar-me i anem-nos-en de pressa. Surten tots dos. Canvi d'escena. Entren Dioclecià i Fulvi. Oh, noble senyor, desconfieu, ja que l'ombra de Sebastià és molt llarga. Sebastià és mort. Mort o no, es continuen fent prodigis entre invàlids i leprosos, amb el senyal de la creu i una pregària queden guarits. Veient tots aquests miracles... Això és impossible. Sebastià és mort. Així ho vaig ordenar. Agafa Fulvi pel braç. O és que em voleu fer tornar boig? Ni senyor, ni Crostre t'ha alliberat tots els presos. Ni Costre també ell. Sí, ell, Cromaci, Tranquil·lí i Lucina segueixen el camí dels cristians sense esperar-ne cap altra prova. Ja no escolten els nostres déus. Penseu que fins i tot ha fet parlar Zoè, malgrat ser muda. Que la ira dels déus caigui sobre els seus caps. Ja són més de 4.000 aquells qui s'hi han donat baptisme. Tota Roma està esvaltada. Les teves paraules em creven. Faran que alliberi la petjor de les ires contra els rebels cristians. I tot i així només sento una cosa que em pesa més que qualsevol altra. Que amb ells Lucina se m'escapi de les mans. Prem els punys. Es gira de sobte i iràs. A tots ells aplasteu-los. Tormenteu-los fins la mort amb càstigs espantosos. Que no quedi ni una ànica que pugui tornar a parlar d'aquest tal Jesús. Feu-ho ràpid. No vull que tingueu clemència amb ningú. Fulvi reverenciant. A les vostres ordres, senyor. Just serà que pateixin aquesta sort. Fa una reverència i surt. Oh, bons déus. Diuen que el poble alterat contra mi es mou. Lucina. No, ella no. Jo sé que realment m'estima. Però Sebastià i els seus han emmetzinat el seu cor. Oh, no. Tu no, Lucina. Per ella seria capaç de remoure cel i infern.
En un arrebatament crida. Lucina, Sebastià, us ho diu! Mentre Dioclecià es troba en ple atac d'ira, per darrere seu apareix Sebastià. Invicte Dioclecià, em cridaves? Doncs aquí em tens. Dioclecià d'esquena a Sebastià. Conec aquesta veu. Es gira de sobte i veu a Sebastià. Tu? Malgrat el teu menyspreu, et porto senyals de victòria com sempre he fet després de la lluita. Com pot ser? Reculant com si hagués vist un fantasma. Com aquí et presentes tan fort i ple de vida si et trobaves en braços de la mort? El mateix sóc, senyor. El que ha sobreviscut a tortures i sagetes. Estic somiant. Tu no ets real. Tu ets un fantasma que habilment vol enverinar els meus pastaments. Vés-te'n, fuig! No puc ni vull. La meva escomesa encara no ha arribat a la seva fi. Vés-te'n, abandona aquest món, esperit torbador, fins i tot després de la mort, després de la mort, la tranquil·litat vols arrebatar-me. Desenvaina una daga i amenaça Sebastià. Fuig! La teva ira ja no temo, ínclit Dioclecià. Ara em sento menys mortal i molt més soldat que mai. Què dius, foll? En la mort no has après res? Sebastià pren la daga de Dioclecià i es fa una petita ferida. Aquí tens una prova que el que sents no és fruit de la teva bogeria. Escolta'm bé, Dioclecià. Déu dels cels, és sang el que brolla de la seva ferida. La sang de la victòria que Déu m'ha procurat, ja que només a ell dec la meva vida. Atura aquesta malvolença abans que sigui massa tard. Això creus que faré? No, t'ho puc ben assegurar. Com la llàstima que sentiràs després d'haver tornat a ser immortal. Sí, acabarem tu i els teus aixecant només aquesta mà. Si intentes abatre'm, ell m'alliberarà. Prou! Em fas horror venint a mi desafiant-me per segona vegada. Qui et creus que ets? Respon. Qui? Aquí mateix et donaré sentència de mort. I aquesta vegada ni Déu podrà salvar-te'n. Sento pietat per tu, gran Dioclecià. Calla! A trossos t'he de fer entre els meus braços i fins l'ànima t'arrencaré. No sents vergonya en negar Déu Totpoderós per uns falsos déus tirans com tu? Silenci! De tu no et restarà ni a la memòria. Reflexiona bé el que faràs. Silenci, t'he dit! Pensa que Déu és misericordiós i no castigarà els teus actes. T'obrirà les teves portes i t'acollirà com a fill pròdig que torna a la casa del seu pare. Rendeix-te o tindràs la mort més atroç que et puguis imaginar. Rendir-me? Pot ser. Però no m'hauràs vençut. Les teves amenaces són en va, perquè aquestes ferides seran per mi la fortuna més valuosa. Doncs aquestes siguin les teves darreres paraules! Fos. Canvi d'escena. Veiem Lucina asseguda en un banc. Al seu costat, abillat amb una caputxa i una capa, trobem Sebastià. Lucina, sense veure la persona que hi ha asseguda en una punta del banc. Oh cels, responeu. Quan Dioclecià, tirà cruel, posarà fi al rigor que usa contra els nostres germans cristians? D'aquesta veritat, testimoni n'és Sebastià. Invicte màrtir a qui han llevat la vida, amb acarnissats assots, arrossegant el seu cos i enterrant-lo en un lloc desconegut per qui no obri més prodigis. Qui pogués ara trobar-lo i donar digna sepultura al seu cos sobirà. Pregant. Senyor, no permeteu que Sebastià quedi oblidat, ni que restin sense consol tots els devots cristians que tant us estimen. Ajudeu-me a trobar el nostre valent capità. Mentre s'estira. En aquest banc descansaré una estona. Vulgui el cel que desperti amb la joia de trobar el nostre màrtir estimat. S'adorm. Sebastià descobrint-se el rostre. Reposa tranquil·la, Lucina, que ja he escoltat les teves oracions. Mentre li acarona el cabell, dient-li a cau d'orella. Ara descansa i recorda bé tot el que jo et diré. Potser només tu seràs dipositària d'aquesta confessió. Hi ha en aquesta ciutat un pastel indret anomenat Clavegueram. Regireu aquell lloc amb cura i afany, i allí trobareu el meu cos, que voldria que fos enterrat sense cap cerimònia pomposa al costat dels apòstols Pere i Pau. Somriu i la torna a acaronar. Els tirans creuen que ningú no em trobarà, però tu tingues coratge, i Déu s'encarregarà de guiar-te. Resta en pau, sortosa Lucina. Ara, la glòria de Déu Pare em reclama. Des d'allí pregaré per tu
i per tots els que m'heu ajudat a trobar l'anhelat repòs etern. S'aixeca. Que el Senyor beneixi els teus actes i t'atorgui la felicitat que tu et mereixes. Surt. Lucina, mig somiant encara. Sebastià, Sebastià, ets aquí? Sebastià, Sebastià! De sobte es desperta. Alterada i confusa mira al seu voltant. Somriu i s'emociona. Oh, sí, ets aquí! Sento la teva presència tan forta com la meva fe en el Senyor. No era un somni, era real. Emocionada s'aixeca. Ara mateix vaig a buscar Policarp i Irene perquè m'ajudin a cercar el teu cos i procurar el teu descans. Assolida aquesta empresa, restarà satisfet el meu afecte i en veure't enaltit l'Església i els seus fidels prendran les seves virtuts com un exemple a seguir. Quin gran dia aquest per compartir la joia entre la nostra comunitat. Quin gran dia aquest per anunciar que has vençut les tenebres. Quin gran dia aquest per anunciar que ens has beneït amb el teu coratge i valentia, ensenyant-nos que els patiments d'aquest món no són més que la clau per entrar en el regne de Déu Pare. Benaurat sigui Sebastià màrtir. A tu i al Senyor s'encomana avui al poble de Vilaplana. Perquè entre tots sigueu els patrons d'aquesta nau i ens ajudeu a governar-la amb rectitud, amor i saviesa. Així doncs, i per aquest motiu, agermanats, celebrem tots plegats joiosos el teu record. Surt, fos.